Avià va reunir ahir diumenge uns 219 corredors per la Volta a la Maria, una cursa que s'ha consolidat com una de les importants del calendari berguedà. Això demostra el fet que fins i tot la campiona del món d'Ultra Trials, Núria Pica, com altres corredors destacats, participen a la cursa. En aquesta edició, Pica es va ser la millor acompanyada per Pere Rullan, que va ser el millor en homes. La cursa es va desenvolupar en un ambient agradable i de gran diada festiva i esportiva. Els organitzadors s'han mostrat molt satisfets amb el resultat. Menció especial pels voluntaris, més d'un centenar de persones que fan possible l'esdeveniment. Amb una perfecta organització, ja que sigui a la cursa de muntanya o a la cursa que es fa per potenciar l'esport entre els més petits. Home, tenint en compte el pilot de coses que es fan a tot arreu, vull dir curses, curses petites, curses grans, podem estar molt contents. La participació a la minivolta també ha sigut molt gran, i a la volta gran, doncs, bueno, tenim algun corredor menys, però ha anat molt bé. Molt bé vol dir que ens pensàvem en les coses que es fan a diferents pobles, que poder la participació ens baixaria, però no, la gent ens ha respost, la coneix, sap que és molt maca, i molt bé, ja ho veieu. Pilot de gent i tot això molt bé. Es valora positivament, vull dir, una cursa en un poble com nosaltres, que som 2.000 i escaig habitants, tenir una cursa a la que hi participin més de 200 persones, jo crec que és força important. Cal destacar també que hi ha un percentatge elevat de gent que van repetint i que a més venen de fora, vull dir, abans ho he comptabilitzat i al voltant del 40% dels inscrits són gent de fora del Berguedà, que això ens fa veure que és una cursa que segueix des de fora del Berguedà i que té importància esportiva. La cursa, tot i l'atapeït calendari de proves esportives, s'ha mantingut i ha estat recolzada per centenars de participants i esportistes de renom com Piques. La comissió de la Volta de la Maria enguany va retre homenatge a l'associació esportiva Mountain Runners del Berguedà per la seva gran tasca dins de l'àmbit de les curses de muntanya. Televisió del Berguedà n'emetrà un gran resum.